Hola, em dic Víctor Ortega, estic cursant un grau superior que es diu Projectes d'Edificació, és de la família d'Edificació i Obra Civil. L'any passat estava cursant el grau mig, que és Obres Interior, Decoració i Rehabilitació. Estic estudiant això actualment perquè m'agrada molt el tema del disseny, el tema de desenvolupar projectes constructius. M'imagino treballant en un estudi de disseny d'interiors, possiblement a Barcelona, poder ser una empresa d'àmbit internacional. Realitzem plànols a través de programes com ara l'AutoCAD, el Revit, amb tecnologies BIM, plànols com el que podeu veure aquí darrere meu. També toquem temes que abarquen tota la construcció, des de fonaments fins a acabats que es poden donar en la construcció. El recomano molt a gent que li agradi molt el tema de construcció, de desenvolupar els seus propis projectes. És un grau que comporta un sacrifici però té una recompensa molt bona i creativament aporta tot el que busco i crec que podria aportar a tothom que vulgui treballar en aquest sector que últimament s'està recuperant i s'està millorant i dona moltes perspectives de futur.